Alfonso, el Joan Olóriz ja ha pujat, no ha esperat, ja està aquí i arriba l'hora. Joan, ens agrada molt sentir-te. Benvolgudes, benvolguts. Deixeu-me que comenci compartint una imatge. La imatge que veig des de la tribuna, que no sé distingir qui és d'Iniciativa, d'Esquerra Unida, de l'Entesa. El que veig són bones persones, gent de confiança. Això és el que ens permetrà a nosaltres presentar-me per sumar, per multiplicar. Perquè, en definitiva, canviar el canvi no és canviar de polítics. El canvi és canviar de polítiques. I això és el que nosaltres assegurem. Fa 8 anys no se'ns esperava el govern de Girona. No se'ns esperava. No se'ns esperava la dreta política local, no ens esperava la dreta econòmica de sempre. Se'ns va dir que duraríem de Nadal a Sant Esteve. Hem durat 8 anys. 8 anys perquè hem canviat les polítiques, perquè hem guanyat aliats, perquè partim d'idees fortes, partim d'ideologia que es comproven al dia a dia, però és el que ens permet tirar endavant les polítiques. Nosaltres podem fer polítiques d'esquerres per a tothom, per a tots els ciutadans. Ens parlen de retalls, ens parlen de crisi financera a la Generalitat. Què han d'explicar els ajuntaments de problemes financers? Què han d'explicar els ajuntaments de situacions difícils econòmiques? I allà on hem estat nosaltres no hem retallat les polítiques socials. La via no és retallar les polítiques socials, no és imprescindible retallar les polítiques socials. És imprescindible retallar les polítiques socials si no es fan polítiques per als ciutadans, si es fan polítiques pels amics, si es fan polítiques a través de gisses o desgisses perquè algú guanyi calés a costes dels altres.